primer lloc, gràcies per haver vingut avui. Se nota que hi ha un bon ambient, no?, de preparació de, dels actes, no? Bueno, jo us explicaré, és la jornada de eurodiputats, que serà el dia 8. Quan vam saber que hi havia la visita dels eurodiputats, vam pensar que era important lligar la visita aquesta dels eurodiputats que portem des de l'any 2012 amb la petició que vam presentar el juliol del 2012 sobre el pla anterior. Tres visites al Parlament Europeu i fruit d'aquelles visites al Parlament Europeu ve aquesta visita dels eurodiputats a les Terres de l'Ebre per conèixer de primera mà la problemàtica del pla de Conca de l'Ebre i els efectes que té al Delta. I bueno, nosaltres vam pensar que millor que lligar aquesta visita a una cosa que la gent tenia moltes ganes, que és la mobilització, i per això, juntament amb la visita, el dia anterior hi haurà una mobilització important, que esperem que sigui bonica, i que, bueno, que ja us explicarà després Matilde i Joan Antoni. Jo us explicaré la visita dels eurodiputats. La visita és el comitè de peticions, que és on tots els comitès de peticions és el lloc on els ciutadans a nivell particular o a nivell d'associacions podem presentar les queixes que pensem que les coses que pensem que estan fent malament els estats. Llavors nosaltres vam utilitzar aquest canal parlamentari, que és el comitè de peticions, per denunciar el pla de Conca. Aquesta visita del comitè de peticions, del qual posteriorment sortirà un informe que anirà a la Comissió de Medi Ambient, està formada per una delegació de 6 eurodiputats, que seran els que escriuran la petició. Hi haurà 2 eurodiputats del Partit Popular Europeu, un d'Eslovàquia i l'altre de Polònia, 2 eurodiputats del grup dels Verds, que són de Suècia i Lituània, una diputada italiana i un altre diputat grec. Aquestes seran els 6 eurodiputats que d'alguna manera nosaltres els hem de donar a conèixer la problemàtica que tenim, perquè després seran els que hauran de redactar l'informe corresponent de la visita. Posteriorment hi ha 4 membres més de la comitè de peticions, que són de l'estat espanyol, una és del PP València, Balear, una de l'Izquierda Unida Asturiana, un socialista que crec que és de la Manxa, i el Josep Maria Terricabres, que és el representant d'Esquerra Republicana i que està escrit al grup dels Verds. Diguéssim, aquesta serà la representació política. Juntament amb aquestes hi haurà membres del comitè de peticions, diguéssim, del secretariat, membres os tècnics, traductors, etc. Bueno, aquesta visita per nosaltres és importantíssima perquè és una visita que hem demanat històricament que vinguin, i perquè com és la millor manera que hi ha per conèixer la situació. Després de vindre aquí, aniran a entrevistar-se amb el Ministeri i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre i també la del Tajo, en una reunió que estem intentant que també se'ns deixi participar, però que a hores d'ara serà una reunió dels eurodiputats amb l'administració estatal, bàsicament, no? Perquè les confederacions són administració estatal. I després, el tercer dia, també aniran a fer una visita al Tajo, que repetiran una mica el que aniran a fer aquí. En què consistirà la visita? La visita aquí serà el dilluns dia 8 per la tarda. Farem una visita primer a la zona de Migjorn, per conèixer de primera mà la problemàtica que s'està vivint a l'illa de Buda, que l'illa de Buda és on se concentra la major quantitat de superfície de zona protegida i de parc natural, i a més és una de les zones on es veu molt bé la problemàtica de la regressió, de l'afecció del nivell del mar, etc. I a més coincidís que també hi ha un mirador molt alt i per tant ens permetrà fer una bona explicació des de l'altura, perquè el Delta de l'Ebre, com tot és pla, doncs, bueno. Serà una visita llampec perquè a les 5:30 hi haurà una reunió a la casa
casa de fusta, una reunió d'una taula redona o quadrada entre aquests parlamentaris i els agents socials de les Terres de l'Ebre i experts. És a dir, nosaltres, la Plataforma en Defensa de l'Ebre, que hem sigut qui hem ficat aquesta petició, esta vegada intervindrem una mica, diguéssim, però donarem part de la paraula de l'explicació de lo que està passant a les Terres de l'Ebre respecte al Pla de Conca, donarem als agents que són afectats en tot això, com són els pagesos, els pescadors i mariscadors. I també donarem la paraula als experts que puguen explicar ells mateixos pues, tot el que s'està fent en aquest aspecte i també, evidentment, la Plataforma en Defensa de l'Ebre. Bueno, serà una reunió ràpida, d'hora i mitja, va? I bueno, on us convidem a participar. No sabem al final si hi haurà us deixaran fer roda de premsa o no, o si us deixaran fer tants de veu, això ja ho anirem gestionant. Val? Però bueno, la qüestió és que la visita serà, per a nosaltres és importantíssima. Ens ha costat molt de temps, 3 intervencions al Parlament Europeu i molta pressió perquè que es faci, perquè el govern espanyol, el PP, ha fet tot el possible perquè els casos de l'aigua de l'estat espanyol, de la planificació hidrològica de l'estat espanyol, no s'aborden des de la Comissió Europea. L'excusa sempre era, bueno, ara ja sortirà el pla nou, ja ho corregirem, això ja ho anirem corregint a la pròxima vegada, i ara mateix, per exemple, una de les excuses que estan ficant a la taula és que nosaltres, esta petició arranca del pla antic, i que teòricament en aquest pla nou ja s'ha corregit. Però justament avui, uns quants dies després, quasi 11 dies després, ha sortit publicat al BOE els plans de Conca. I per lo poc que hem pogut llegir, segueix tenint la mateixa proposta de cabals ambientals per al tram final de l'Ebre, que era una de les coses que des de la Comissió Europea els estaven dient que no que s'havia de corregir, seguís tenint el mateix número d'infraestructures i, per tant, avui més que mai, esta visita és important i no per parlar del pla que ja està derogat, que s'han derogat avui, sinó per parlar del nou, perquè l'estat espanyol no ha canviat res substancialment en este pla. I bueno, això a grans trets és la visita dels eurodiputats i a poc a poc anirem articulant més el que és el context que estarà tot oferent. Però la visita és el que ens donava peu, és a plantejar una mobilització, que és la manifestació del dia 7, i això ens ho explicarà Matilde i Joan Antoni. Plantejada la manifestació. En principi, com sempre, volem que siga una manifestació on vinga tothom i que siga una manifestació festiva, que no té res a veure que no siga reivindicativa. I són dos aspectes que van totalment units, que pot reivindicar i al mateix temps passar-se-ho bé. I és una manifestació que és a les 12, però el que estem dient és que a veure si és possible que a les 11:30 fer la concentració, perquè si no, per començar a hora. És Amposta, això ja ho sabeu. Sortirem d'aquí del Parc dels Xirivets, davant del pavelló de Fires, que és el carrer Sebastià Juan Arbó. Anirem fins a l'avinguda de la Ràpita, farem cap al pont tota l'avinguda de la Ràpita, el carrer Sant Josep, que és l'últim tros de l'avinguda de la Ràpita, i llavors acabarem davant del pont que és l'avinguda Alcalde Palau. O sigui que farem una mica, farem tot el poble de punta a punta, perquè sortim des de llavall i acabarem al pont mateix. Com sempre, la gent anirà per allí pel mig, esta vegada ens trobaran els cotxes del carrer, que l'última vegada que vam fer una manifestació en posta no ens van treure els cotxes, no va de manera, i en que només se traien per
llibertat i per actes populars. Aquesta vegada no trobaran els cotxes, el que vol dir que anirem millor i més ample, que tindrem més lloc per passar. L'escenari final estarà allí just davant del pont, no ho travessarem perquè el pont s'estretix molt i és un rotllo, just ens quedarem allí davant. I així ens podem posar pel carrer i si hi ha molta més gent anar cap al mercat, cap a la plaça del mercat, que allò també serà. Al final hi haurà uns quants parlaments, com sempre, i suposem que també hi haurà algunes actuacions. El que no us podem dir encara qui ni com, perquè tot això ho estem definint tots aquests dies. S'ha de parlar amb la gent li vinga bé. Per exemple, a Guardet, que no ho havien, que és un dels que van parlar, no estaran. Perquè clar, ja que era Costa i era Guardet, doncs, ja anava bé. Pues just no estan perquè tenen la festa del caramel a Vilanova i la Geltrú, que fa 15 anys que van, i clar, estaven una mica emprenyats perquè no podien ser-hi, perquè sempre han vingut a les manifestacions i sempre els ha agradat molt. Exactament a les 11:30 serà la concentració, a les 12 sortirem, suposo que sobre les 2 del migdia o així o 2 ja s'acabarà tot. I no res, esperem que vingueu, que sigueu bé, que vos trobeu bé, que tinga molta repercussió. I és important que n'hi hagi cap, o sigui, que tinga repercussió, perquè és això que us explicava Susana, que ho hem lligat en el dia següent, que venen els eurodiputats, i una mica que vegin d'una manera a la premsa i que els hi puguem explicar que la gent del territori hi és. Aquesta vegada en concret suposo que podem dir molta gent de Catalunya, perquè sembla que vindrà gent de tot Catalunya, perquè viuen per les xarxes socials i això, de molta gent que diu que vindrà encara que siga d'altres llocs, que vegin que la gent d'aquí estem molt preocupats per el futur del Delta, estem molt preocupats en aquest pla hidrològic que volen posar-nos, i que la supervivència del Delta és bàsica, no només per el que és el Delta, que evidentment mediambientalment ja sabem tota la importància que té, que és molt important, sinó que també és molt important que tot el tram final del riu estigui en bones condicions, perquè ja sabeu que és el motor econòmic i és el motor de tot, de les Terres de l'Ebre i de tot el tram final. I per tant, hem d'aconseguir que aquest pla hidrològic no es posi en marxa, que no se faça el que ells volen, perquè és bàsic perquè la gent del territori i evidentment la gent de Catalunya puguem tirar endavant sense cap problema mediambiental ni de cap tipus. També la veritat és que voldria dir també que per part de l'Ajuntament d'Amposta aquesta vegada tenim total col·laboració, cosa que fins ara tampoc no ens havia passat. L'última vegada no van treure ni els cotxes, podria dir. I aquesta vegada no, la veritat és que estan totalment posats i estan col·laborant en tot i facilitant-ho tot. Suposo que aquesta col·laboració no serà només a nivell de l'Ajuntament d'Amposta, sinó que s'ampliarà a molts més ajuntaments i consells comarcals. Jo crec que les coses han canviat, això crec que és evident, i això se notarà de cara al dia 7 de febrer, perquè vull dir que no, d'alguna manera el tarannà general també ha canviat. I ara pues, tot el que és el territori i el delta, la gent se'n sent molt propi i estan molt interessats. No sé, bueno, després si voleu alguna cosa concreta o no podem aclarir. Sí, bueno, el lema ja veu que és un lema que no sabia a vegades que surt, no? L'Ebre sense cabal és la mort del Delta. Ha tingut que fer un lema que se centra exclusivament en el Delta, perquè aquesta manifestació l'ha plantejat en clau d'Europa, no? Però que passarà un dia després al Delta. I també el que hem volgut també és, des del punt de vista que ha comentat Matilde, des del punt de vista de la difusió, el que hem volgut és plantejar una mobilització
no que sigui exclusivament ebrenca, sinó conscienciar al resto de Catalunya que una agressió al Delta de l'Ebre o a la zona sud de Catalunya és una agressió a tota Catalunya. Per tant, han donat una clau i per cert ho estem rebent en molt d'optimisme perquè té una certa de que esta manifestació té que respondre a una agressió de país. El país lògic no és un problema del Delta de l'Ebre, no és un problema greu, és un problema de país, un problema català. I així, la veritat és que s'ha recepcionat molt bé per part de moltes entitats i moltes institucions, la prova és que les xarxes van plenes, nosaltres estem col·lapsats de trucades, de WhatsApp, de mails, de informació que ens arriba, demanant informació de gent de fora que possiblement mai havia vingut a cap un de nostre, perquè nosaltres, no, quan fem algun acte, ens venia gent de l'Estat de l'Ebre i potser ens venia gent de l'Aragó, però no venia en massa com ara se preveu. Tant de bo sigui així, no ho sabem, però bueno, segons tots els inputs que ens arriben, pues, podem tindre una mobilització important, més que també en la participació de la gent de fora de l'Estat de l'Ebre, del centre de Catalunya i del nord. Per tant, animem a tota la gent que vinguin, que participin, que és una manifestació clau, com més gent siguéssim, més convenceríem als eurodiputats de les repercussions negatives que tenen l'aplicació d'aquest pla ideològic i, bueno, i a part és que sigui un dia de festa, com la presumpció de totes les mobilitzacions. Molt bé. Ah, sí, mira, també volíem dir que a la gent que procuren anar de blau, perquè el blau se ve ja molt, que si van d'un altre color també poden vindre, evidentment, però... Sí, vagin el color que veiem, però bueno, que estaria bé que el blau predominat. Que volem ser un riu de blau. Els eurodiputats faran un informe, diuen que passarà a la Comissió de Medi Ambient i quin serà el recorregut possible d'aquest informe? Bueno, només sabem això, d'entrada que faran un informe sobre la visita, ¿vale? Que aquest informe se votarà després al Comitè de Peticions, com se fa tot, i llavors passarà a l'altre, diguéssim, a la Comissió de Medi Ambient. Nosaltres seguirem insistint en que en tots els punts que sigui possible del Parlament Europeu se vagin introduint els temes dels plans hidrològics o de la gestió de l'aigua, diguéssim, que tenim aquí, més que res perquè és totalment nociva, no només per nosaltres, sinó en general, però els plans de conca estan fets un desastre. Llavors, nosaltres som del parer que tot suma, no? Sempre hem sigut d'este parer, i bueno, a mesura que nosaltres farem tot el possible perquè sigui el suficient important perquè la comissió ho tingui en compte i vagi sumant en tot l'expedient. I si l'estat espanyol no rectifica, pues farem tot el possible perquè la Comissió Europea li obri un procediment d'infracció i que arribi a estar tingui que arribar. Si l'informe és negatiu, s'obrirà el procediment d'infracció o no necessàriament? El Comitè de Peticions és un òrgan part del Parlament Europeu, llavors no té competències per a un procediment d'infracció, però sí per informar a la Comissió de Medi Ambient, que és qui a partir dels seus informes obre els procediments d'infracció. És la primera vegada que hi ha una comissió del Parlament Europeu? No, ja va vindre l'any 2003. A l'any 2003 ja va vindre una comissió, en aquell cas va ser del Comitè de Medi Ambient. I va tindre lloc a l'Otebre, al restaurant de Nuri. I aquest tipus de visites, no sé si teniu algun... o coneixeu algun cas que s'hagi donat la circumstància que una visita in situ al terreny on hi ha una agressió mediambiental, la Comissió Europea hagi fet marxa enrere al govern de torn d'algun estat? Farà marxa enrere a partir de l'anàlisi del pla, val? Seguint tots els procediments. Fruit de la visita, la visita com sumarà. Com pot incidir? Sí. La visita pot incidir, val? Incidirà perquè és la pressió política que hi haurà cap a la comissió. No sabem explicar més, serà un pas més, diguéssim. Però, per exemple, hi haurà molts casos, per exemple,
Potser està basant-se en el Pla de Conca, que és una norma europea, però podríem haver-nos trobat, per exemple, quan el Pla Hidrològic Nacional no hi havia una norma europea que, és que havia d'avaluar el pla espanyol. Val? Llavors sí, la visita dels eurodiputats sí que incidia directament sobre l'estat espanyol. En aquest cas, nosaltres, la Comissió Europea el que avaluarà és el pla segons els seus criteris. Val? No sé si necessita. La visita de l'any 2003 del Parlament Europeu va demanar que no es financés el país d'Òsia. I una setmana abans de que es pot el tren de Madrid, quatre comissions van decidir que no financiaran el Pla Hidrològic. Per tant, la importància és gran. I hi ha aquest precedent, a més, amb l'Ebre. Sobre les notícies que han aparegut en la mesa de l'Ebre, tenim una opinió d'una que gestiona coses sobre el que ha fet. La veritat, no n'han parlat, no han tingut massa temps. Estem molt centrats en la mani, tot s'ha de dir. I, bueno, home, com a ciutadans no podem estar d'acord en que els fons públics tinguin cap malbaratament. Llavors, en concret, doncs sabem molt poquet perquè sabem el que hi ha a la premsa. Crec que avui he llegit que estava possiblement l'obra de Fritz. És una llàstima perquè Fritz era una necessitat i serà una llàstima si, o estarà molt malament si el cost de descontaminar Fritz té un cost real més un cost un cost fictici que sigui de sobres o de com li volguéssim dir. Perquè ja costa prou, no?, que una obra així es faci com per a que es malbaraten els diners. Quan has detallat qui són cada eurodiputat que ve, sí. Els dos últims, una italiana i una francesa, sí, del partit... Ai, aquesta no me'n recordo mai. La italiana és del EFDD, ¿vale?, que és, bueno, te ho buscaré, com si, és que no me'n recordo mai com se diu, és l'Europa de les Democràcies o alguna cosa així. EFDD? EFDD, ¿vale?, és el grup. ¿Vale? I l'altre és de la UEL, que és el grup de Izquierda Unida, del grup comunista, diguéssim. Des d'Europa, no sé què, de democràcia, o alguna cosa així. Parlo també respecte a la manifestació d'aquesta necessitat que vingui gent de fora de Terres de l'Ebre. Hi ha alguna representació important que espereu que tingués el compte de mà de política de la zona? Així políticament que ens hagin dit, no. Jo sé que ha corregut que la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, pensa vindre. L'eurodiputat Gambús també ha dit que vol vindre. I així de gent concreta, no? Però va, allò que ens hagin avisat, que ens hagin avisat, no, personalment no, això normalment va per les xarxes, però no te solen enviar una carta. Bueno, però suposa que ella ve més com a xertolina i com a que ha vingut altres vegades a manifestacions de la plataforma, d'alguna manera sempre ha estat vinculada en el que és la defensa del riu i a la plataforma, d'alguna manera no, simplement perquè està aquí, és que a banda de tot, no? I suposo que li tira més això que el fet que és presidenta del Parlament, no? Això s'ho ha trobat pel camí. I una pregunta, Susana, tu has dit són sis eurodiputats que són els que han de fer l'informe, perquè els altres quatre, els que són dins de l'estat espanyol, no intervenen, venen només com a... perquè és l'estat espanyol? Bueno, ells també són membres de la comitè de peticions, però cada comitè, diguéssim, fa per grups, no? Llavors, les sis persones que estan assignades a redactar aquest informe, que són responsables, són aquests sis. O sigui, els espanyols, per entendre, en teoria, no intervindran. O sigui, i de fet, a la taula estaran tots, evidentment, però la paraula només serà per als sis
que són els responsables de l'informe. I aquesta taula és oberta a la premsa o sí, separada? Sí, esperem que de tots. És oberta? Sí, separar la barraca de la casa de fusta i bueno, des de la comissió ens diuen que, del comitè de peticions ens diuen que vindran unes 26 persones, més nosaltres pues, que en siguéssim 10 o 12 també a la taula, i llavors tota la resta pues, intentarem ficar cadires perquè qui vulgui pugui assentar-se i evidentment també nosaltres també si voleu participar ja està, benvinguts. No sé si cabrem molts perquè jo veig que aquella casa no és molt gran, no? Per la fresqueta no l'apretarem. Podeu parlar del suport de les institucions locals i dels ajuntaments. S'està parlant d'emocions, no? En el sentit de suport a la proposta, a l'última proposta de la Comissió de Sostenibilitat. Us estan arribant, si us controlats quants ajuntaments han expressat formalment aquest suport? Sí, la veritat és que normalment sempre ens ho fan arribar, eh? Vull dir, això és cert. El problema és que de vegades arriben via correu, a vegades arriben via correu electrònic, i som una miqueta anàrquics en tot això i no els tirem, els guardem, això t'ho puc dir, els guardem, però no els solem comptar, saps? Els tenim guardats així i tots, però sense comptar exactament. I de totes maneres és una cosa que potser la primera t'arriba ara i d'aquí 3 mesos encara te n'arriben, saps? És com una mica difícil de controlar per això, perquè el període des de que comencen a arribar fins que acaben poden ser 3, 4 mesos, 5, no és una cosa, no és allò de que ho aproven tots i ho aproven tots en 15 dies o 3 setmanes i t'ho fan arribar. I després també moltes vegades des de que ho aproven fins que t'ho fan arribar ho ha passat més i mig, però sí, que ens arriben, sí, ho solen enviar tots. Però ara començaran aquests dies una nova ronda de mocions als ajuntaments, sí, perquè hi ha diversos partits que han manifestat aquesta intenció. No lligat a la Comissió de Sostenibilitat d'abans, sinó justament en este pla. En este pla. Clar, però este pla fa 11 dies que s'ha aprovat i ajuntaments que potser el ple el fan a final de mes. Clar, uns altres que el fan a principi de mes i ja l'havien fet quan ho van aprovar. Ja dic, sempre és un període d'uns quants mesos d'això. Entenc que la manifestació està organitzada per la plataforma de FinCEDEL. No sé si hi ha hagut adhesions d'altres entitats ecologistes o no ecologistes, i estic pensant en la Santa Nació Catalana, per exemple, o altres tipus d'associacions. Que la manifestació la fa la plataforma, això sí. I que s'hagin adherit i que hagin dit que vindran i que faran coses per vindre i per incentivar a la gent que vinga, sí, l'assemblea totalment ho ha dit des del primer moment i totalment s'ha implicat. I, bueno, s'ha implicat en convocar la gent per la seva banda, no és que ells ho organitzen, no? I en concret... I comitges d'acció també. Sí, però clar, falten 2 setmanes, aquestes 2 setmanes és quan començarà a arribar més o menys tot. Dic que això... Encara no ho podem... Tot el moviment ecologista espanyol. Segur que sí. A part de la pàgina web nostra, des de la cultura ja estarà, intentarem habilitar un espai per a que també es puguin adherir les entitats, a part d'on es pugui arribar per informació, que es pugui adherir i a última hora sabrem realment ja totes les entitats que s'han dit, però bueno, si hi ha molt número de... I la campanya està d'internet, ara baixa un batros, surt de la plataforma o ha sigut una cosa espontània? No. Sí. Bé, una de les coses peculiars que té aquesta mobilització és que abans de que nosaltres traguéssim el cartell avui, fa 10 dies que ja corren, corre de manera espontània, que això és molt d'agrair, pues, gent convocant això de ara nosaltres sempre pugem, ara baixem, o 50.000 altres, que seria molt divertit al final d'això fer un recull potser de la inventiva que s'ha tingut. Però això és molt interessant perquè la gent, això demostra les ganes, no?, que té la gent, no?, d'aquesta mobilització i que realment nosaltres som molt lentos. No, jo penso que el que demostra és una cosa concreta que tenim, que la plataforma són tots, no? Sí. Una altra cosa és que després coses concretes
Sí, teniu previst alguna cosa per encapsular la manifestació? Hi ha moltes vegades que en aquests xiquets representaran el futur, altres vegades el nus, qui encapsularà la manifestació i si teniu pensat alguna persona especial que passa que deixi el comunicat final? El nus segur que comença la manifestació, perquè això també és un clàssic, no? I trobem que ha de ser així. Després vindran una pancarta de la plataforma Segur i Gent de Plataforma i després vindran la resta de pancartes, les que posarem com a plataforma en qui siga i les que la gent pugui portar per la seva banda. I després de qui llegirà el manifest final, la veritat és que encara no ho sabem, és que van tots més ràpids que nosaltres. Aquesta és la realitat. Encara no ho sabem, estem gestionant-ho. Igual que estem gestionant qui actuarà al final i qui cantarà i què cantaran i això, estem gestionant qui llegirà el manifest, però segur que serà algú vinculat al moviment important, això segur. Última vegada va ser por, eh? Bueno, potser fins a quin punt no se pot equiparar aquesta manifestació en posta en la que hi va haver en el seu moment, que va tindre tanta importància, o sigui que comparar el moment actual en el de aquesta manifestació. La primera que va haver va ser molt important perquè va ser